moltes gràcies per haver vingut. Alguns de vosaltres sabeu que estem tot el dia avui fent jornades en clau de reempresa. Alguns de vosaltres heu estat a la sessió que fèiem ara sobre valoració d'empreses, després en tenim algunes més, ara us ho comentarem. Vull agrair-vos que heu vingut aquí. Avui ens hem proposat un repte i és explicar-vos la reempresa d'una manera totalment diferent a lo que estem acostumats i és explicar-vos la reempresa com una eina de creixement. Sí? Llavors passarem aquesta estona junts, tant el David com jo us explicarem la nova proposta que us fem i ens acompanyen dos testimonials, el Joan Bufí i el Tomàs Obregón, que us explicaran en primera persona, ells com a reemprenedors, per tant, persones que han comprat un negoci a través de reempresa, com han agafat aquests negocis i els han renovat o quines estratègies o quines eines han seguit per fer-los créixer i portar-los un pas més enllà. Primer de tot ens presentem, jo soc l'Oriol Alba, soc el coordinador de reempresa, treballo aquí des de l'any 2011 ja i, com us deia, fins ara hem estat veient la reempresa o impulsant la reempresa com una eina tan sols centrant-nos en la transmissió del negoci i afavorint la transmissió i l'intercanvi de mans i ara ens proposem presentar-vos-la com una eina de creixement tant per la gent que vol adquirir un negoci com per la gent que ja el té i li pot servir per portar-los un pas més enllà, com us deia. I m'acompanya el David. Hola, bon dia. Jo sóc el David Gispert, vinc de Tarragona, sóc el delegat provincial, m'encarrego de dinamitzar i coordinar el programa a la província de Tarragona. Com deia l'Oriol, ell porta molts més anys d'experiència, jo estic des del 2015, però tot i així tenim ja un recorregut bastant bo. Si us sembla, començarem parlant una miqueta de números, tot i que no és la finalitat de la ponència d'avui, més que res perquè sapigueu en tema de xifres com anem. El programa Reempresa comença el 2011 i aproximadament des del 2011. Les dades no són fins a dia d'avui, sinó que són fins a finals d'abril. Hem aconseguit unes 1.700 reempreses d'èxit. Això vol dir que hem aconseguit casar 1.700 cedents amb 1.700 reemprenedors, aproximadament. De totes aquestes reempreses d'èxit s'ha generat una inversió induïda. Això ens referim a que tots els imports de transacció que s'han pagat per aquestes reempreses d'èxit arriben fins als 80 milions d'euros. Aquí hi ha una dada que sí que surt, perdoneu, que són els llocs de treball salvaguardats. O sigui, no solament salvem empreses, sinó que també salvem llocs de treball, que al final és una dada força important. Com a projectes cedents dins del programa, d'aquestes 1.700 reempreses d'èxit que tenim, venen fruit d'aquests 5.300 cedents que s'han apuntat en el programa. Molts d'ells han cedit el negoci, molts d'altres encara estan a la nostra pàgina web publicats perquè tingueu l'oportunitat de reemprendre. I projectes de reemprenedoria, al final és l'usuari que per un motiu d'autocupar-se, de créixer com a empresari, de diversificar, compra una empresa i s'autoocupa. Per situar-nos, per aquells que... Per situar-vos, per aquells que no tingueu del tot conegut el que és la reempresa, reempresa ho expliquem com el mercat de compra-venta de petita i mitjana empresa de Catalunya. Un mecanisme per a aquelles persones que volen esdevenir aquests projectes de reemprenedoria, persones que majoritàriament es volen autoocupar o que volen esdevenir empresaris, els hi proposem que adquireixin un negoci que està en funcionament en comptes de crear-lo des de zero. A l'adquirir un negoci que ja està en funcionament aprofites tota una sèrie d'actius i coneixement que ja va impulsar l'anterior emprenedor. De fet, ens heu sentit explicar moltes vegades que és 7 vegades més fàcil reemprendre una empresa que crear-ne una des de zero. Us convidem demà, aquells que ho vulgueu conèixer, aprofundir una mica més sobre aquest tema. Demà a la 1 al migdia els nostres companys, la Judit i el Jordi, faran una xerrada explicant aquests avantatges i us podeu... Aquells de vosaltres que sé que a la sala alguns esteu pensant en això, en clau d'emprenedoria i en muntar el vostre propi negoci, doncs els que us esteu afrontant al pla d'empresa, tots sabem el que suposa el full en blanc i fer una projecció futur, una estimació, donar-li coherència a aquestes projeccions en base a una informació que a vegades té la qualitat que té. El que nosaltres proposem és fer aquesta projecció en base a una empresa que ja és real, a una informació històrica i que puguis aprofitar tant el mercat, l'entorn financer, tot el coneixement, l'expertesa pròpia dels treballadors, etc. i que d'això utilitzis com una plataforma, com un trampolí. I per això també ens acompanyen avui dos testimonials que ens ho reforçaran. Tornant una mica a aquesta conferència, que és molt interessant i que us convido demà que hi aneu, que explica que és 7 vegades més fàcil reemprendre que crear des de zero, portant una mica el que seria el tema d'avui, també és molt més fàcil créixer
reemprenent una empresa que no creant un projecte, posant-lo en marxa i veure si al final és viable o no aquesta línia de creixement que estem pensant. Que al final reempresa sí que ens serveix per autoocupar-nos i agafar un negoci en lloc de començar-lo de zero, però també ens serveix per fer un creixement o per una estratègia de diversificació. No és casualitat, haureu vist, i els que fa anys que veniu al Vist Barcelona, haureu vist que els últims anys tota la tendència ara és parlar de creixement, de transformació digital, d'innovació, internacionalització. De fet, el Saló està tenint un enfoc cada cop més orientat a la petita i mitjana empresa, no només aquells... Inicialment el Vist, els que ho recordeu, tenia un enfoc molt per persona aturada amb clau d'emprenedoria, després ha anat agafant més àmbits, ha incorporat les franquícies, la reempresa també, i els últims anys ha anat adoptant aquest discurs de transformació i del creixement. I això no és casualitat. Us he portat aquí una frase del vicepresident de la Comissió Europea, que tenen l'Scale-up Initiative, que el que preveu és, la Unió Europea el que ha dit és aquests últims anys, sobretot durant la crisi econòmica, hem tingut un enfoc molt clar a ajudar a la gent que esdevingués, s'autocupés i que creés el seu propi lloc de treball. Aquesta onada, i quan dic onada em refereixo a atenció política, recursos econòmics, instruments financers, esdeveniments, formació, tota sèrie d'eines, ara això ho estan virant i estan dient, ara hem ajudat a crear les empreses, ara les que tenim les hem d'ajudar a créixer. És una reflexió, òbviament, en clau econòmica, social, que és important ajudar a fer créixer els negocis, però també és una reflexió que tenen, i és que el teixit demogràfic, el teixit empresarial de la Unió Europea és molt de petita i mitjana empresa. Si coneixeu les estadístiques, 99% de les empreses espanyoles, catalanes són PIME, 94% són microempreses, per tant menys de 10 treballadors o de 2 milions d'euros de facturació, però és que el 50% de les empreses, quan diem empreses, el 50% de les empreses d'aquest país és un autònom sense treballadors. Llavors, aquesta dimensió petita, la Unió Europea el que pretén ara és anem a dimensionar o aconseguir un major volum d'aquests negocis. I per això no és casualitat que tot el Saló va cap a aquesta línia i us ho volíem emmarcar així. I nosaltres, amb aquesta clau de creixement... Jo des de la meva experiència de 2015 ens hem donat compte que, sobretot a Tarragona, perquè aquí a Barcelona poc hi treballo, la veritat, a no ser que hagi de derivar algun usuari interessat en algun projecte d'aquí a Barcelona, tenim molta gent que va comprar el 2015 i ara utilitza el programa una altra vegada per créixer. És a dir, que aquella empresa que va adquirir el 2015 li està anant força bé i diu, ara és el moment de créixer, m'he consolidat amb aquella activitat i el que necessito ara és agafar un nou territori, diversificar, utilitzo el programa amb aquesta oportunitat que em dona de créixer. I per això us presentem la reempresa com a eina de creixement amb dos grans vessants. La primera, que el reemprenedor, una renovada línia d'actuació. Hi ha un concepte que nosaltres treballem força, que li diem el síndrome del peu de l'accelerador. Quan tu ets un empresari i et vas a jubilar, quan dic un empresari, amb aquesta línia de petita i microempresa, comences a descuidar. Imagina que tens 62-63 anys i saps que als 65 et jubiles. Comences a descuidar una mica el negoci en el sentit per què renovar la imatge corporativa? Per què fer una inversió, obrir un nou mercat o desenvolupar un nou producte? Per què fer un esforç, quan saps que el retorn de la inversió pot ser 3-5 anys, per què fer un esforç per internacionalitzar-me? Per què fer un esforç en modernitzar software, ERPs, CRMs, etc. Tot això ho vas descuidant una mica i li diem aixeques el peu de l'accelerador. El que nosaltres proposem amb la reempresa és que entri sàvia nova, gent més jove sovint, no sempre, però el motiu de cessió principal de les nostres empreses és la jubilació. Llavors, normalment substituïm empresaris d'una edat més elevada per nous empresaris que tenen una nova manera de fer, un nou coneixement, sobretot sovint coneixement en gestió empresarial, perquè si preguntéssiu al vostre entorn, tots els petits empresaris que coneixeu, qui d'ells va anar a estudiar o té coneixements en gestió empresarial, quan dic coneixements vull dir estudis, la majoria d'ells no van tenir accés a aquest grau d'educació. En canvi, ara estem substituint per gent que sí que té aquest coneixement, que té coneixement d'idiomes, etc. Hi ha una formació acadèmica que ajuda moltíssim, que abans, lògicament, l'antic propietari, que és aquesta persona que es jubila, la formació acadèmica no l'ha tingut, sinó que ha tingut una formació professional arrel d'aquest negoci que ha anat gestionant any rere any. El fet que entri un nou reemprenedor i que doni una nova línia d'actuació dins l'empresa és degut a una experiència professional, per compte d'altre, és perquè aquesta persona té una formació acadèmica i pot implantar millores dins de l'empresa.
diferents motius. No? I sobretot té una capacitat d'assumir risc que en certs perfils i a certs moments del cicle vital propi personal i propi de l'empresa no sempre estàs disposat a assumir. Aquesta seria la primera branca i ara us ensenyarem informació en aquesta línia i també tenim els dos testimonials i després el creixement a través de l'adquisició de negocis. Sí? Nosaltres proposem, la reempresa és una tendència que a nivell europeu i als Estats Units sobretot està creixent molt, que és la manera de créixer no és només orgànica, sinó a través de l'adquisició d'altres negocis. I aquí parlem d'integracions verticals i horitzontals. Quan dic verticals em refereixo a comprar un dels teus proveïdors o un dels teus clients i així participes en tota la cadena de distribució, de valor, etc. I horitzontals pot ser comprar competència o productes a vegades substitutius o similars perquè puguis afavorir la diversificació, etc. En aquest cas avui us portem informació relativa als dos casos i molt contents perquè els dos testimonials representen totes dues línies, llavors us podran donar informació de tots dos casos. En quant a renovar de línia d'actuació, nosaltres avui us volem ensenyar, no sé si coneixeu quina és la supervivència de les empreses, tot el saló, i aquí ara que no em senten massa, però fa anys que ho estem explicant. Nosaltres els últims anys hem estat afavorint, dient a la gent, no creïs la teva empresa, compren una que està en funcionament. Sí? Un dels motius pel quals impulsem aquest missatge és la supervivència empresarial. Les estadístiques, i quan dic estadístiques dic les de l'INE, mostren que només el 60% de les empreses que ajudarem tots a crear en 5 anys seguiran vives. Sí? I això és una mitja que després hauríem de fragmentar per sectors, per perfils, per quins d'aquests emprenedors han tingut accés a serveis com mentoring, etc. i la xifra va variant. Però la taxa de mortalitat és molt, molt elevada. Sí? I sé que alguns de vosaltres esteu pensant en invertir els vostres recursos personals, els estalvis familiars, i això és una reflexió a tenir en compte. Sí? Us ensenyarem quina és la taxa de supervivència de la reempresa. Sí? El que us comentava de la nova generació formada, la implementació de noves tecnologies, processos d'innovació i la internacionalització. La internacionalització és clau, no? Imagineu-vos tots aquests sedents que per un motiu de jubilació, pel síndrome d'aixecar el peu de l'accelerador, no han potenciat la seva empresa, per la persona que hi entra és un potencial de creixement per a aquesta empresa que pot adquirir. Les xifres que us portem, aquest any vam realitzar un estudi que li hem dit de post-transfer, és a dir, més enllà de la transmissió, perquè, com us deia, a reempresa aquests anys ens hem centrat en què passa o quines són les característiques de les operacions de compra-venda que nosaltres intermediem, però ens vam preguntar, un cop hem ajudat a la gent i s'han donat la mà, s'ho han venut i els hem deixat que se'n vagin al mercat, què ha passat amb aquests empresaris? Els hi ha anat bé, malament, han tancat, els hi ha servit això com una eina per seguir treballant a futur, i us portem una mica d'informació en aquesta línia. I aquesta és la supervivència. Podeu veure aquí, 87,56% de les empreses que han passat d'aquestes 1.700 que hem vist abans, vam fer una enquesta i dels responents, el 87% segueixen en funcionament. Sí? Això d'entrada hi anima, Anima a la gent que en lloc de crear un negoci des de zero, no reemprengui un que ja... Si aquesta xifra no convenç, poques ho faran. Però el que ens interessa més és, veieu el color verd, aquest 4,66, el qual projecta un 92-93%, són persones que van adquirir el negoci, l'han renovat, reflotat o el que sigui, o l'han fet créixer i després l'han venut a una tercera persona. Això és possible, primer de tot, perquè existeix un mercat. Per tant, si no existeix un mercat, tu no pots comprar-lo i després vendre-ho. I després perquè tenen molta gent aquesta visió que a vegades sovint compren negocis ja amb una visió de venda. L'altre dia estàvem a Luxemburg, al Congrés Europeu d'això, i de transmissió d'empreses, hi havia uns senyors que es dediquen simplement a comprar negocis per fer-los créixer molt ràpidament i vendre'ls. I ells deien, no exit, no party. I era la seva filosofia. A vegades hi ha gent amb aquest perfil que el que busquen són negocis que potser no funcionen del tot bé, i ells hi veuen allà una oportunitat. Si ara us digués que una empresa que no funciona molt, molt bé i us la posés a la venda, el primer, segur que faríeu cares, no? Tindríeu algunes pegues o alguns pensaments. Al final nosaltres el que veiem, reempresa com un mercat d'oportunitats, és que si una empresa mal gestionada, si volguéssiu, estic posant un cas en concret, mal gestionada o en una situació no del tot òptima i ja té una performance així, si tu ets capaç amb el teu projecte empresarial personal d'aplicar-hi o portar-hi valor, pots aconseguir una performance més elevada. De fet, Richard Branson, que és un serial entrepreneur d'aquests que heu llegit
1000 articles ell, no fa molt llegia un article que diu 50 frases d'emprenedoria i em va destacar una que deia una bona oportunitat per comprar un negoci és un negoci mal gestionat. Sí? Perquè si tu sí que tens capacitat de gestionar-lo millor, de portar noves eines, coneixement, etc., si estaves aconseguint aquest nivell d'activitat, doncs pots incrementar-lo. Sí? A vegades, David, ens ve gent i ens diu no, jo vull una empresa que funcioni molt bé, sí, bona rendibilitat, que treballa poc, bé de preu i a prop de casa. Si n'hi haguessin moltes d'aquestes, el David i jo segurament ja ens n'haguéssim quedat alguna. Sí? I si existeixen, són caríssimes. Llavors, la gent a vegades diu, no, a mi una empresa que vagi molt bé i que tingui aquestes ràtios d'activitat. I nosaltres sempre li diem, i tu? Què faràs tu per no tirar-la a terra en una setmana? Sí? Perquè l'empresa no va sola. El teu projecte és igual de valor per nosaltres que el que ja està al nivell d'activitat que té. Al final no és solament veure si l'empresa va bé o no va bé, sinó que aquesta activitat que ja està en funcionament et pot aportar algun tipus de sinergia a la teva experiència o amb una empresa que tu ja tinguis. No? Us poso l'exemple d'un senyor que és enginyer, que va venir un dia a l'oficina i em va dir, diu, mira David, jo soc enginyer, tinc una enginyeria que es dedica al tractament d'aigües residuals, però com que vull diversificar, no vull un negoci d'enginyeria ni assessoria tècnica que es dediqui a això. No? Diu, m'agradaria algun tipus d'activitat que hi pogués implementar aquesta tecnologia que jo he desenvolupat. Doncs un dia va venir un senyor que té rentats de cotxes i se'n va acudir la idea de comentar-li, no, l'enginyer. I l'enginyer em diu, ostres, i tant, diu no s'havia acudit mai la possibilitat d'agafar un rentat de cotxes i aquesta tecnologia que tinc jo de reutilitzar l'aigua la pugui aplicar dins del meu propi negoci. No? D'aquesta manera optimitzaré el consum de l'aigua i el rendiment de l'activitat serà molt més bo. No? Doncs, bueno, aquest senyor va aprofitar una mica la sinergia que li donava la seva experiència en una activitat que al final consumia l'aigua, que és un bé que ell potencia. I què tal li va, David? Li va fantàstic. De fet, és un projecte que intenten copiar-lo des d'altres punts de rentat de cotxe. Aquest senyor havia treballat, no sé si coneixeu, és una franquícia a nivell europeu que es diu Elefant Blau. Doncs aquesta tecnologia l'ha implementat dins de la pròpia franquícia i ha sigut un èxit total. I tot va ser degut a això, diu, ostres, necessito algo que canviar una mica també la dinàmica del dia a dia de la meva empresa i exportar-la en una altra activitat. Segurament, si esteu amb aquesta reflexió ara mateix d'adquirir un negoci, unes primeres pors, i després ens parlaran en primera persona, és el fet d'entrar a un nou negoci que no és el teu, amb un equip que ja funciona, anar a conèixer els clients, saber la dinàmica del dia a dia. Els processos de reempresa són de maduració lenta, trigues 6 mesos així de mitja fins que acabes comprant el negoci, però una de les coses que nosaltres intentem afavorir és l'acompanyament entre ascendent i reemprenedor. Sí? Que hi hagi un temps que treballin plegats perquè hi hagi la transferència de coneixement i tot l'intangible que no està en els llibres, diguéssim, i que t'ho pugui afavorir aquesta transició suau. Una de les claus de l'èxit, al final, és el model de gestió que ha portat l'antic propietari. Si aquest model de gestió, nosaltres, de la nit al dia, el que intentem és canviar-lo al 100%, lògicament ja no estem aprofitant aquesta experiència anterior i pot ser que tinguem un retorn negatiu. Per tant, és tan important que el cedent ens acompanyi en la compra d'una empresa per transferir-nos no solament el model de gestió, sinó moltes altres coses. Una empresa té un recurs humà, té un equip de treball consolidat, com interactuar amb ells, hi ha una cartera de clients, com conèixer tots els clients. En funció de cada empresa trobarem un temps determinat en l'acompanyament. Lògicament, quan un compra un bar o una cafeteria, l'acompanyament és mínim, conèixer els proveïdors i 4 clients que tens fidelitzats. Però quan tens una empresa bastant gran, que tens una rotació de clients i de proveïdors molt grans i que els has de refidelitzar tots una altra vegada, aquí s'ha d'estudiar un acompanyament idoni per a aquest tipus de transmissió. Podríem dir que el 38,34% són aquests negocis que realment l'acompanyament gairebé no és necessari. No és necessari perquè potser el cedent, el reemprenedor, ja ha tingut un negoci d'aquestes característiques i el que vol és agafar un que ja està en funcionament. Una altra cosa que vam preguntar és, estàs viu al mercat, però la teva facturació, què tal li ha anat? I la resposta és el que us posem aquí. Veieu que gairebé un 70% de les empreses que estaven
encara vives, han augmentat la facturació i aquí veieu els percentatges. Sí? Inclús les que veieu que que ha baixat una mica la facturació, això també té un motiu de ser. Ara poseu-vos al cap. Compro una empresa que factura molts diners. No? D'entrada, ostres, que bé que facturi tants diners, no? Però anem a veure quina rendibilitat tenen aquests diners que facturo. Tenim un exemple molt clar a Tarragona d'un noi que va comprar una empresa d'impressió digital, màrqueting, retolació. Aquest noi, quan compra l'empresa, de seguida es dona compte de que té una estructura de costos molt gran, no? I que factura molts diners, però la rendibilitat d'aquests diners és molt baixa. I diu, estem externalitzant molts serveis. O sigui, estic agafant altres professionals i aquests altres professionals m'estan fent la feina que realment puc desenvolupar jo. No? D'entrada, aquest noi el que fa és, com que jo no necessito un local que sigui visible, simplement necessito una pàgina web, una bona comunicació en xarxes socials, em trec aquest cost fixe del local. No? Per tant, redueixo costos fixes. I tots els serveis que jo externalitzava, l'antic propietari, com que jo ja vinc d'una empresa i tinc el coneixement i ho puc aplicar, deixo d'externalitzar el servei i el faig jo. Clar, d'entrada, tota la feina que absorbia abans l'empresa no la puc absorbir, perquè com que sóc jo el propietari de l'empresa i ho faig tot jo, lògicament em redueix aquesta facturació. Però quan vaig analitzar la rendibilitat d'aquesta facturació, veig que és molt més alta que la rendibilitat que tenia l'antic propietari. No? Per què? M'he quedat els clients més bons, els que sempre paguen. Tot el que em costava a mi externalitzar ho faig jo, per tant aquest cost ja no el tinc. I el cost de l'estructura de lloguer, d'entrada ja no el tinc. No? Per tant, moltes vegades el fet de reduir la facturació no és un motiu dolent, sinó que és una estratègia de creixement. O sigui, faig 2 passos enrere per fer-ne 3 endavant. I respecte als factors que condicionen aquesta evolució, veieu que va lligat amb el discurs. És que estem una mica orgullosos i contents aquest any d'explicar, de veure que part del discurs que nosaltres havíem llegit d'altres països i que havíem adoptat com a propi, l'enquesta ens ha acabat demostrant que ens ha portat cap aquí. I el que us deia de la importància del projecte personal i les habilitats del propi emprenedor, veieu que és el principal motiu de l'evolució de la facturació. Seguit del de l'empresa, que òbviament és aquest històric que has d'aprofitar. Respecte als treballadors, podeu veure que un 60% diu que manté. Lligat amb la reflexió que feia el David, si estàs mantenint l'estructura de treballadors i estàs tenint una evolució positiva de la facturació, això millora la rendibilitat, has fet un exercici aquí. Penseu que moltes vegades el know-how de l'empresa no és el propietari, sinó que són els treballadors, qui té aquest coneixement, qui té aquesta relació amb el client, qui té aquesta relació amb el proveïdor. Això moltes vegades és l'actiu principal a l'hora de comprar una activitat. No solament la cartera client, sinó aquell recurs humà, que cada vegada és més difícil de consolidar un recurs humà dins una empresa, un recurs humà que sigui eficient, que sigui treballador i que s'involucri en l'activitat i en l'objectiu de l'empresa. Si això d'entrada ja ho tenim, tenim un pas gegant fet ja en l'evolució d'aquesta empresa. Lligat amb l'augment dels treballadors, pot venir el fet d'obrir noves línies, sigui per innovació, noves línies de negoci, la internacionalització, o l'aplicar noves eines i processos dintre de l'empresa, et requereix de la contractació de nous perfils que sovint no tenies contemplats. Això també ens ho vam preguntar i li vam dir a la gent. Ara que estàs venent més, a part de que és gràcies a les teves habilitats personals, estàs fent servir eines que l'anterior propietari no feia servir, parlo d'eines de comunicació, màrqueting i de venda, i ens van respondre això, el qual és bastant no sorprenent, diria, perquè podeu, el que us estava dient abans, aquesta modernització de les empreses, ve explicat aquí clarament. Un 61% dels nous empresaris estan dient que ara fan servir xarxes socials i abans no. Seguit de la pàgina web, de material promocional, anuncis en premsa, etc. Això moltes vegades va lligat al síndrome que comentaves abans al principi, que és el peu de l'accelerador. Un propietari del negoci, quan està proper a la jubilació, els 3-4 últims anys, com que ja s'ho veu venir, el que fa és deixar d'invertir en l'empresa. Ell està en una situació còmoda i el que fa la persona que entra de nou és potenciar en xarxes socials, crear una pàgina web. Ens trobem molts negocis de molts cedents que el motiu principal és la jubilació. Aproximadament entre un 30 i un 40% de les reempreses dels projectes cedents que tenim són gent que es jubila. Per tant, aquesta gent que es jubila ni utilitza xarxes socials, ni utilitza pàgina web. Jo soc de Reus i a Reus tenim un senyor que es dedica a analitzar
greixos i olis, i no ho fa ningú més en tota la província de Tarragona. I aquest senyor, jo li vaig preguntar, bueno, i com la fas la difusió? Ah, no ho sé. Diu, jo, doncs mira, com que ja em coneixen, doncs la gent ja ve i em demana que faci anàlisis, no? Clar, el noi que entra diu, ostres, aquí tinc una possibilitat de creixement fantàstica. Per què? Doncs perquè ningú em coneix a través de xarxes socials i pàgina web. O sigui que el meu canal de comunicació pot ser més gran gràcies a tot això. Això és un missatge que us volem transmetre, el fet de... Nosaltres veiem sovint les carències que té aquest negoci, ho veiem com una oportunitat, que és el que us deia abans, de poder posar-li una peça més. Hem vist també operacions de producte tradicional, fabricant, però que no venia per internet, per exemple. Clar, si entra una persona amb nous coneixements o que té aquesta visió per contractar algú que li crea un e-commerce, per exemple, doncs està obrint el mercat gairebé sense moure's de casa. I això és, molt sovint ho veiem, llavors tota aquesta gent ens passava per les mans i sovint ens deien, bueno, és que ara que ja tinc l'empresa, qui m'ajuda a créixer, no? I hem anat derivant a diverses institucions, entitats i tota la feina que fem amb els punts d'atenció i els centres de promoció econòmica, i ara cada cop més anirem adoptant tot aquest nou camp de treball per ara no només ajudar la gent a que compri la seva empresa ideal, sinó que la faci créixer. Més, tenim un estudi que no us he portat avui, però hi ha un estudi francès que mostra xifres que hi ha una relació claríssima de que el 70% de les empreses, i us parlo d'un target una mica superior, que es compren a França, tenen aquest creixement d'evolució de la facturació molt lligat a aspectes d'innovació, innovació en producte, en processos, etc. Com que teníem aquest dubte vam dir, anem a aprofitar i també ho preguntem. I això és la resposta que ens van donar. Els vam preguntar, heu aplicat algun tipus d'innovació i en quin camp? I aquí veieu la resposta. De fet, veieu que el principal és en producte o servei. Per tant, també no només desenvolupar nou producte, sinó reorientar la cartera que estaves utilitzant actualment, i molta innovació organitzativa. Us expliquem un cas que ja fa temps que teníem, lligat també a 2 enginyers, tenim molts enginyers com a usuaris, és un públic que ens agrada molt. Al final hem de pensar que Reempresa no és un mercat de... Sí que és un mercat de compraventa d'empreses, però no deixa de ser un mercat d'oportunitats. Tornant al cas d'aquest enginyer, com comentàvem ara, l'enginyer és l'emprenedor clau, però no us heu de pensar que només els enginyers compren empreses, no? Aquest enginyer el que fa és agafar el seu coneixement i aplicar-lo en un altre sector. Per tant, és un mercat d'oportunitats per implementar el teu coneixement, la teva tecnologia en altres activitats, no? De fet, tenim un cas de ja fa un temps que eren 2 enginyers que es van quedar a l'atur. I eren unes persones d'uns 50 pocs anys, havien treballat a gran empresa, es van quedar a l'atur i volien esdevenir empresaris. Llavors van venir a Reempresa i el seu sistema, que és força curiós, és compraven tintoreries, i n'han comprat diverses, de fet per això cada cop que venen ens abracem, diguéssim, perquè són un bon usuari, i han comprat tintoreries. Llavors el que fan, ells feien les antigues SCPs, i arribaven amb el treballador que hi havia a cada tintoreria, que ja estava treballant, per tant, ja sap com funciona tot el dia a dia, arribaven a un acord, anaven el 50% sobre l'empresa, i ells el que feien és, a part d'aprofitar economies d'escala, aportaven innovació organitzativa. Nous softwares, noves maneres, actualització dels processos tant administratius, comercials, organitzatius en general, etc. Llavors, el seu coneixement de treballar d'una gran multinacional, una tintoreria no era poc, però si en compren 5 o 6, que és el que han fet aquests senyors, ja els hi donava cert sentit. Per això us torno a convidar amb la reflexió del teu coneixement i portar-lo cap aquí. Innovació comercial aniria molt lligat amb la diapositiva que hem vist anteriorment, etc. Fins aquí us volíem ensenyar el fet aquest de la Reempresa com una eina de creixement, veiem que l'activitat futura ha anat creixent. Però avui us volem explicar també aquest creixement extern, que és el creixement per adquisició. Imagineu que vosaltres teniu una sabateria a Sabadell, i us entereu, i és una sabateria tradicional, i ara l'ha heredat el fill, i el fill té ganes de fer créixer el negoci. Una de les maneres de créixer és obrir un nou punt de venda. Un nou punt de venda, ves a Terrassa, per exemple, o Sabadell també, una altra població del voltant, i comença a buscar un local, fes l'estudi de mercat, analitza els fluxos, els eixos comercials, etc. Això és una manera de fer-ho, o el que nosaltres proposem és per què no utilitzes la Reempresa per buscar quina sabateria del teu voltant de les poblacions està en venda, perquè si aconsegueixes trobar una que ja no has d'explicar, és a dir,
Tots teniu en ment un carrer comercial, l'eix comercial típic de les vostres poblacions, i hi ha la sabateria, el forn de pa, la llibreria, etc, que ho teniu aquí en ment. Si aconsegueixes adquirir un d'aquests negocis, part de la població, és a dir, el teu públic objectiu, ja té la mentalitat que allà hi ha una sabateria tota la vida. Sí? Llavors estem veient que hi ha gent que ens utilitza o aprofita la reempresa per adquirir negocis de la seva branca i començar a ser, o fer cadena i esdevenir ja empresari d'aquest àmbit del comerç. Sí? Nosaltres a Tarragona tenim un exemple d'un empresari que es dedica a comprar gestories. Les compra en diferents poblacions. Doncs, al final, la gestoria típica de poble, que tothom va, el que comentaves ara amb la sabateria, no? Necessito el gestor anar a fer la renta, doncs vaig al gestor de tota la vida. No? Doncs el que fa aquest senyor no és comprar grans gestories, sinó el que fa és comprar gestories petites de poble. D'aquesta manera aconsegueix, no en aquest cas 9 punts de venda, sinó 9 punts de servei en gestió de gestoria. Un altre exemple és la diversificació. Recordo un cas de fa molt temps que teníem un senyor que tenia una empresa de distribució de premsa escrita, avantguàrdies, etc. Com sabeu, la premsa escrita és un sector que sembla ser que no se li augura molt bon futur i la persona va dir és el moment que jo diversifiqui les opcions del meu negoci per pensar en clau ja de 10-20 anys. I va adquirir un negoci que es dedicava a la distribució de llevataps i d'accessoris del món del vi. Sí? Llavors, ell ja amb aquesta previsió de futur va buscar un negoci, podríem dir radicalment diferent, però que si veieu, al final l'habilitat de distribució i aquesta habilitat de venda que ell tenia era l'encaix que li va trobar. Sí? I això seria un dels molts exemples que tenim. A Tarragona tenim el cas farà aproximadament uns 2 anys, va venir una senyora que tenia una empresa que restaurava el patrimoni arquitectònic. En època sabem que en l'època de crisi totes les empreses del sector de la construcció moltes van fer fallida, moltes altres han estat vivint i passant-ho molt malament. Aquesta senyora no li va afectar en cap moment i va sortir un emprenedor interessat, una persona del món de la construcció que per un motiu de diversificació i de no, el que en diem, no fiquis sempre els ous a la mateixa cistella, el que va dir, jo tinc coneixement en el sector i el que faig és diversificar dins d'aquest sector. Tinc construcció i obra civil i ara tinc l'oportunitat de tenir una empresa que restauri el patrimoni arquitectònic. Se van portar una empresa bastant... Per curiositat, David, quan val una empresa de restauració de patrimoni? Aquesta empresa es va vendre per 1,5 milions d'euros. Nosaltres de mitja les operacions que fem són de 50.000 euros i el David es va aconseguir gestionar una d'1,5 milions, el qual és força sorprenent. Estava considerada com la tercera millor empresa d'Espanya a nivell de restauració del patrimoni. Segurament aquests imports, òbviament, no estan en clau d'autoocupació, sinó altres negocis que adquireixen altres negocis. La integració vertical o horitzontal. Doncs, és el que us deia, per als que no ho conegueu, integració vertical és, dintre de la cadena, adquirir un dels teus clients o un dels teus proveïdors. Recordo, per exemple, un cas de fa molt temps d'una parella que eren estrangers i el marit el van destinar a treballar a una multinacional aquí a Barcelona i llavors ell treballava i la dona, que tenia una criatura i s'establien a Barcelona, doncs ella era empresària del tèxtil al seu país, crec, no em vull equivocar, eren d'Europa de l'Est, i van adquirir un negoci amb nosaltres, una empresa que feia fabricació de roba per senyores. Al cap de 3 anys o així, el marit el van tornar a destinar a un altre país i llavors van venir i van dir, amb l'empresa què fem? Aquest cop van venir per això ja amb el comprador i li va vendre un dels seus proveïdors. Per tant, el proveïdor, veient que hi havia l'oportunitat d'adquirir el que per ell era el seu client, va venir amb nosaltres i vam fer tots els tràmits. I d'aquí us podríem explicar diversos exemples. Hi ha molts exemples. Per exemple, tenim el cas recent d'un senyor que té una administració de finques. Aquesta administració de finques únicament se't dedica a la part administrativa i va veure que hi havia molta oportunitat de que tots aquests clients que té, el tema jardiners, el tema manteniment, el tema neteja, doncs clar, sempre l'estic externalitzant i no tinc el servei introduït dins la meva pròpia activitat. Doncs el que va fer, va adquirir una empresa que oferia tots aquests serveis industrials. Aprofitant ja la seva cartera de clients, al final li acabava venent el servei de la neteja, el manteniment, la piscina, el jardí. Una altra manera és, us podeu imaginar, si tu com a empresari, això és més des de la posició d'empresa, has de desenvolupar cert producte, tecnologia, etc., una manera ràpida, entre cometes, d'accedir-hi, és adquirint un negoci que ja ho disposi. Recordo el cas però això sí que era un cas d'autoocupació, un cas d'un químic que volia fer, químic de professió, i volia obrir una empresa al centre de Terrassa, etc., tenia moltes dificultats, i l'única manera que va tenir
accedir als permisos al mercat i a la tecnologia que hi havia en aquell negoci era comprant-lo. Doncs va fer l'operació amb nosaltres, amb la Rosa, i així ho va aconseguir. I l'altre és la suma estructura de costos. Al final veure compatibilitats, el mateix que us deia abans de les tintoreries. Si en tinc 5, hi ha certes sinergies que les puc sumar. I sé que avui ens explicaran també alguns casos d'això. Ens agradaria acabar aquest capítol i donarem peu als protagonistes explicant, bé, per poder fer aquesta adquisició d'empreses necessites mercat. Nosaltres som un, i el nostre àmbit d'actuació és principalment Catalunya, però per aquells que potser esteu pensant en adquirir més enllà del nostre territori, avui us volíem presentar el nou marketplace de Transeo. Transeo és l'associació europea que agrupa els principals actors en compra-venda d'empreses, de la qual, òbviament, Rempresa en som membres, i ara estem impulsant el llançament d'aquest nou marketplace, al qual es poden comprar empreses de Bèlgica, de França, d'Alemanya, i tot just fa una setmana que el vam llançar, per tant, està encara una mica incipient, però és el repte d'entre tots anar-lo alimentant. D'aquesta manera, amb aquesta plataforma, el que estem intentant a nivell europeu és afavorir la circulació de capitals i de negocis, afavorir la feina per tenir un mercat únic, i això us serveix a vosaltres, tant si teniu negocis els podeu posar a la venda en Rempresa, i si creiem que té un interès més enllà del nostre país, doncs posar-lo aquí perquè tingui més visibilitat, però també a la vegada, si algú està pensant en expandir-se o algú se'n vol anar a veure a Bèlgica, a Anglaterra, on sigui, doncs pot aprofitar aquesta eina per trobar un negoci que li sigui d'interès i anar-hi cap allà. Tenim molts remprenedors que el motiu de reemprendre és el canvi de domicili. Se'n van a viure, posem de Tarragona, se'n van a viure a Barcelona, perquè un dels remprenedors, normalment es dona molt en parelles, a la parella li ha sortit una feina molt millor a Barcelona i a l'altra part de la parella el que contempla és la possibilitat d'agafar alguna activitat que ell tingui experiència i que d'aquesta manera es pugui ocupar també. Imagineu-vos si això ho portem a nivell fora d'Espanya, a nivell europeu, ens n'anem a Anglaterra, trobem la possibilitat de comprar una empresa perquè l'altra parella ha trobat feina. Seria un exemple. I molt bé, doncs explicada aquesta primera part, ens agradaria donar peu tant al Joan Bofill com al Tomàs Obregón. Sí, va, sí. I bé, el que volem aprofitar és que ells tots dos han comprat més d'un negoci, també sabem que han pres decisions claus per actualitzar-los, modernitzar-los, o utilitzeu la paraula que vulgueu, i bé, ens agradaria primer que es presentessin i després que expliquen una mica el seu cas i els hi podrem fer algunes preguntes. Després tindreu l'oportunitat, si algú té alguna pregunta, hi ha un micro per la sala i els hi podeu fer. Joan. Bon dia. Jo em dic Joan Bofill, soc enginyer, és a dir, que veig que entro dintre de l'estadística. Jo de formació, la meva carrera professional dins del món de la indústria, he viscut, i tinc molt clar que si no creixes, si no augmentes, si no evoluciones, si et quedes parat, tens menys probabilitats de sobreviure. I quan va sortir l'oportunitat aquesta vaig conèixer Rempresa i vam participar aquí en un programa l'any 2014 a l'Espai de Màtxings, que va ser on vam descobrir la parleta que vam comprar. És a dir, ja vam invertir, ja vam comprar pensant en si realment podia créixer. És a dir, quan compres una cosa realment ja has de veure una miqueta realment si pot evolucionar. I va ser el cas, és a dir, realment això va funcionar. El 2016 vam comprar una nova empresa relacionada amb la primera. Al final es tractava de fer una diversificació horitzontal, és a dir, ampliar el negoci, i ara fa pocs mesos n'hem comprat una tercera, també amb el mateix objectiu. Ens pots explicar una mica, Joan, quines són aquests sectors, les activitats d'aquests negocis? Sí, l'empresa que vam comprar el 2014 és una empresa majorista, que era una empresa especialitzada en la distribució de formatges i embotits italians. Una empresa amb un posicionament que ens va agradar moltíssim, que va ser el motiu d'entrar-hi, que es dedicava sobretot a el que és producte artesanal, és a dir, fugir del que és producte industrial, petits productors que cuiden la manera de produir, que cuiden el procés, i això era un mercat que estava creixent, és un mercat que continua creixent i és un mercat en el que hi veiem molt futur. I amb aquest posicionament hem continuat. L'empresa que vam comprar el 2016 va ser també un petit distribuïdor de vins italians
i l'empresa que hem comprat ara fa molt poquet és un obrador, és a dir, de fet aquí ara ja produïm, és també d'una forma molt artesanal, un tipus d'embotit especial també d'origen italià. De fet tot ho comprem a gent italiana ja que estem especialitzats en Itàlia i és a dir, continuant amb la línia, amb la visió que ja vam definir en el seu moment el 2014, que és cap on volíem tirar. No sé si se'm sent. Sí? Una pregunta, Joan. La primera empresa que vas comprar, quin era el teu criteri? Era sectorial, financer, una afinitat, una experiència prèvia? Fonamentalment, és a dir, la inversió la vam fer amb la meva dona i el motiu bàsic va ser, és a dir, ens va agradar molt. Jo no vinc del sector de la gastronomia, però ella sí, és a dir, era un objectiu que ella tenia d'entrar en aquest món. Ella venia d'un altre món completament diferent, però estava una mica tipa i entrar en aquest món realment l'apassionava i va ser fonamentalment el motiu. És a dir, ella va dir, hosti, jo això m'agrada molt i m'hi veig en cor, i amb la meva experiència en el món de la indústria i en el món del desenvolupament industrial doncs vam tirar-ho endavant i l'equip funciona. Sovint veiem que a l'hora de comprar negocis, sobretot quan és el segon o el tercer, a vegades amb el target més elevat se centren molt en les mètriques, no? Quin és l'EBITDA, quin és el retorn, etc. Tu quin criteri segueixes a l'hora de fer aquesta adquisició de la segona i tercera empresa per veure que és un negoci que s'adequa al que tens actualment? A veure, en tots dos casos hem comprat, fonamentalment el que hem comprat ha sigut un fons de comerç. És a dir, primer un negoci nou per ampliar, però després ha de ser un negoci que ha de tenir la seva clientela, és a dir, és un negoci que està en marxa, és un negoci que ja té un retorn consolidat, és a dir, tampoc estem per fer gaires experiments. Per tant, ha de ser un negoci que estigui donant ja un rendiment positiu. Em preocupa relativament si fa més benefici o menys, perquè és a dir, com que no deixa de ser una integració, nosaltres després aprofitarem la nostra potència i la nostra cartera de clients per generalitzar aquest producte nou. Per tant, sabem que el farem créixer segur, aquest nou negoci. Però és obvi, és a dir, a darrere hi ha d'haver-hi una cosa ben feta, una clientela cuidada, una clientela que està contenta i una empresa que funciona. I quina diries que és la teva principal aportació o innovació a l'hora d'haver adquirit aquests negocis? La teva transformació ve més per l'àmbit digital, organitzatiu, de producte? Sí, organitzatiu i de procés. Sí. Algun exemple en concret que puguis compartir? A veure, el primer negoci que vam comprar el 2014 era un negoci en el que la propietària, que era una noia italiana, estava en el límit perquè no utilitzava convenientment la informàtica, no utilitzava convenientment eines que no són especialment complicades, però que sí que feia falta endreçar-ho tot, feia falta definir els processos, feia falta una organització mínimament professional del que era el back office, no? de l'empresa. I això és el amb el qual vam simplificar moltíssim tot plegat. Li feia falta un enginyer, no, aquesta empresa? Ara ho has dit, sí. I ens acompanya també el Tomàs. El Tomàs també és un cas en concret. El Tomàs treballa al sector de les cadenes d'alimentació, de supermercats. Y Tomás, ¿cuándo compraste tu primera empresa? Yo compré la primera empresa con 2 tiendas en el 2013, finales del 2013. Cuéntanos un poco cómo fue esa operación. Bueno, compré una sociedad con 2 tiendas a un señor que se jubilaba. Él se quería jubilar a finales del 2013. Una jubilación un poquito anticipada porque abrían un centro comercial al lado de los 2 supermercados con un gran supermercado. Okay. Y él sabía que sus supermercados iban a seguir adelante, pero no quería hacer esa batalla de tener que pelear con un competidor nuevo. Por eso buscaba a alguien que tomara el relevo. Lo compré en el 2013, hubo 3 meses de acompañamiento bastante positivos. A mí me pasa un poco lo contrario que al Joan. Yo he comprado algo que no me gustaba y me gusta a fuerza de trabajar en ello. La verdad es que a día de hoy me lo paso bien trabajando. Durante el 2014 racionalicé todo lo que pude en la empresa.
hice un recorte de costes importante, ampliación de horarios, diversificación de productos, reformas de las tiendas. Me fue bastante bien. En el año 2015 compré otro supermercado más. Y el tener 3 tiendas me ha permitido empezar a jugar con las escalas, empezar a moverme en otras métricas, el llegar a rappels de descuento, el hacer la sociedad más rentable, en definitiva, y me ha permitido comprar otra tienda en el 2017. Bueno, eso ha sido la consagración de la sociedad, ¿no? El poder empezar a trabajar con un volumen bastante sensato. A día de hoy estoy negociando la apertura del 5.º punto de venta, que espero que sea en el último trimestre de este año. Entonces estoy bastante contento con la evolución de la empresa. Os puedo decir que en 4 años hemos más que doblado la facturación, más que doblado los empleados, se han respetado todos los puestos de trabajo, no se ha despedido a ni una sola de las personas que contratamos en el 2013. He creado 6 puestos de trabajo netos porque abro los domingos, cosa que antes no se hacía. Entonces en 2 de las tiendas abro los domingos, cosa que ha incrementado mucho la rentabilidad de las tiendas. Entonces estoy bastante contento con mi proyecto ahora mismo. Molt bé, bueno, veieu el Tomàs com ha anat fent tot aquest evolutiu fins a la 5ª botiga que la té aparaulada. Tomàs, una pregunta. ¿Cómo gestionaste? Has dicho que trabajasteis unos meses, 3 meses juntos con el cedente. ¿Cómo es para ti en primera persona la llegada del nuevo jefe? ¿Hay alguna recomendación que harías? Bueno, yo os recomiendo que os lo toméis con bastante calma, porque hay una dualidad en la persona que se jubila, que deja la empresa. Por un lado, lo más normal es que quiera que pase lo mejor para la empresa, pero por otro lado hay un rechazo al cambio. A todo lo que queráis implementar nuevo hay un cierto rechazo y tenéis que jugar con las dos cosas. Yo me encontré cuando cogí las tiendas con cosas bastante absurdas, ¿no? Con el planteamiento de los horarios, el cómo trabajaban el producto fresco, cosas que no tenían mucho sentido y que me costó que me ayudara a cambiarlas el anterior propietario. Cuéntanos esto del producto fresco, Tomás. Bueno, yo una de las cosas que he hecho en las tiendas es enfocarlas mucho más a la venta de producto fresco, mucho más a trabajar la fruta, la verdura, la carne. Trabajo los mostradores, cosa que es bastante graciosa, ¿no? Ahora mismo estamos todos digitalizando, estamos quitando mostradores, estamos simplificando y yo estoy haciendo lo contrario, yo estoy poniendo mostradores. Yo te puedo decir que en una de las tiendas que no tenía mostrador de carne, estoy vendiendo carne al corte desde hace 6 semanas, 7 semanas. Bueno, vendo un 50% más de la carne que vendía. O sea, al pasar de vender en bandejas a vender en mostrador, estoy vendiendo un 50% más de carne. El éxito es indiscutible. ¿Estas decisiones en qué te basas para tomarlas? ¿Dónde las fuentes de información, tu olfato? Me apoyo mucho en la franquicia con la que trabajo, en la empresa con la que trabajo, y hago bastante trabajo de investigación de mercado. O sea, realmente me muevo, no me quedo en mi supermercado, voy a ver la competencia, me muevo por mis barrios, por los barrios en los que trabajo. Pues a la hora de abrir un mostrador de carne nuevo, oye, mira a ver si tienes carnicerías cerca o no. Mira tu competencia, es bastante importante. Cuando estás en el proceso de adquisición de una empresa, ¿qué valoras más? ¿La rentabilidad del negocio, la ubicación, el entorno? Ahora mismo, ubicación y el fondo de comercio, cuánto están facturando. No me interesa tanto la rentabilidad, porque la puedo cambiar. A nosotros nos condiciona muchísimo los alquileres. Los alquileres siempre se pueden renegociar, siempre hay una posibilidad de renegociarlos. También nos lastra mucho el personal. Bueno, el personal tienes menos margen de negociación, pero siempre hay un margen para poder hacer cosas. Al tener 4 tiendas puedo mover gente entre tiendas. Puede que no tenga los costes de personal que tienen otras empresas. Pero sobre todo ubicación. Y supongo que con la experiencia que tienes ya comprando empresas, las habilidades de negociación han ido evolucionando. No, creo que soy igual de torpe que al principio. Eso no vale. Creo que evolucione, pero sí que me ayuda a pensarme más las cosas. Sí que me ayuda a no tomar. Prefiero perder una buena oportunidad que embarcarme en una mala.
De hecho, he perdido una hace año y medio que estoy dándome cabezazos cada vez que me acuerdo, porque por ubicación era un sitio fantástico. Lo he dejado escapar por 5.000 euros en la negociación, se me ha escapado por 5.000 euros y me doy de cabezazos cada vez que me acuerdo del tema. Joan, et volia preguntar quins reptes de futur tens ara? Quins són el proper horitzó o les properes passes que estàs? Ja estàs pensant en consolidar, en créixer? Quina és la propera pastanaga que t'has posat? Créixer sens dubte. Sí? Jo crec que això és imparable, és a dir, almenys el món de la gastronomia t'ofereix una amplitud de possibilitats enorme dintre del que és producte amb característiques, és a dir, producte artesanal. Avui dia tens una gamma molt gran. És a dir, nosaltres ens hem centrat en molt, és a dir, som especialistes en pocs productes, però podem créixer, és a dir, per exemple, no treballem les pastes fresques i és un projecte que el tenim a sobre la taula. No treballem amb altres productes, sempre en vitali, vull dir, és un tema que això és, no fa falta tampoc anar-te més enllà, no? Però és evident, és a dir, has de créixer, és a dir, no, al final, vulguis o no vulguis, tu acabes depenent de pocs productes, que són productes que en aquests moments poden tenir un gran èxit, però no saps si d'aquí 1, 2, 3 anys en tindran. Per tant, tu t'has de preocupar de dotar-te constantment d'artilleria nova, és a dir, necessites munició per fer front a moments de crisi que no saps com podran venir, però que vindran segur. Per tant, a veure, com a empresari has d'estar constantment fent funcionar la closca. Això no hi ha volta de full que parat no t'hi pots estar. Bueno, y si necesiteu una altra empresa, amb Reempresa ja sabeu on ens tenim. No sé, Tomás, ¿tienes algún nuevo reto para este futuro próximo, aparte de la quinta tienda? Pues voy mirando vuestra web. La verdad es que me he puesto en contacto con vosotros un par de veces en los últimos 2 años, pero no han cuadrado las empresas que he mirado. Por temas de rentabilidad o precio, demás, las 2 cosillas que he mirado no han cuadrado. Pero sí, sigo mirando cosas. A día de hoy sigo mirando cosas. Muy bien. No sé si hi ha alguna pregunta, perquè haurem d'acabar. Sí, tenim aquí Nàdia. Un micro per aquesta noia. El micro, no? Ja te'l porto. Hola. Hola. Señor Tomás Obregón, una pregunta, o 2 en una. Antes de emprender usted este negocio en el 2013, antes tenía idea de cómo era aproximadamente este tipo de negocios, ya había hecho algo antes o es algo nuevo. Y la segunda pregunta sería si la inversión fue unipersonal o fue en conjunto con otra persona, el capital invertido. Gracias. No tenía ninguna experiencia en el sector, 0, ni la menor. Tenía bastante experiencia trabajando en otro tipo de empresas, pero en estas nada, ni la más mínima. Y la inversión fue personal. Además, en el 2013 la financiación estaba totalmente cerrada. Era extremadamente complejo conseguir financiación. Ahora es bastante más fácil. Molt bé, bueno, moltes gràcies. Hem d'acabar aquí perquè tenim una altra xerrada para responder a la pregunta que hacía sobre financiación. Qué casualidad, porque la siguiente que empieza ahora en unos minutos es sobre cómo financiar la compra d'estes empreses. I bueno, us convido, avui tenim aquesta xerrada a la 1, després a les 4 tenim els premis que donem a tots els punts d'atenció de Diputació. Avui presentem també la feina que estem fent als mercats municipals. Fins ara estem explicant de la compra de negocis a peu de carrer, però ara obrim una nova via en col·laboració amb la Diputació per adquirir negocis a parades de mercat. I demà seguim amb les 7 vegades més fàcil que us he dit
el negociar no és regatejar, que fan les nostres companyes la Laura i la Rosa, i el no creix la teva empresa, compra-la, que les fem a les 3 de la tarda. A part, aprofito per convidar-vos que demà, des de les 10 del matí, estarem tot el dia fent l'espai de matchings. Aquest any hem fet una innovació. L'espai de matchings és una sessió de speed dating que sentem unes 25 empreses que estan a la venda i fan entrevistes ràpides de 30 minuts amb possibles compradors. Aquest any hem fet una innovació, que és que farem un elevator pitch, que comencem a les 10 del matí. Per tant, en comptes de veure el tradicional emprenedor que busca un inversor per finançar la seva idea de negoci, el que fem aquest cop és gent que ja té empreses consolidades com la que estan adquirint i venen a explicar el per què se la venen i quina és la seva oferta de sessió. Podeu veure, escoltar diferents opcions i després seure a una taula amb ells perquè us conegueu en persona. I res, amb això acabem i moltes gràcies per haver vingut. Gràcies.